Primer es treuen de les caixes en què han arribat i es col·loquen en una cinta transportadora, on se separen per tipus. Un cop agrupats uns quants, es porten a empaquetar per ser distribuïts. Aquest és el procés pel que passen els productes recollits al gran recapte que ha celebrat el Banc dels Aliments arreu de Catalunya. Des de primera hora, centenars de persones voluntàries, entre elles alumnat de tercer i quart d'ESO de dos instituts de Barcelona i Castelldefels, seleccionen els milers de productes de primera necessitat que arriben a aquesta nau industrial ubicada a les Alt del Prat. Uns productes que han de donar resposta a la necessitat de més de 240.000 persones durant els pròxims 4 mesos. La presidenta del Parlament, Anna R., ha aprofitat la jornada per visitar les instal·lacions i veure de primera mà la tasca del voluntariat. El país encara necessita molts aliments, encara necessita doncs, que el país es volqui amb aquesta ajuda i tenim una gran eina, tenim una gran sort, un gran tresor, que és doncs, el que és el gran recapte i sobretot el que fan els bancs d'aliments, no? I pel que sempre veiem, Catalunya s'hi volca, Catalunya, doncs, és conscient, i tot i que sabem que estem vivint un moment que hi ha molts productes que fins i tot han pujat molt de preu. La campanya del Gran Recapte, que des de l'any passat combina recollida de productes amb donacions econòmiques, encara estarà oberta fins al 30 de novembre.